President, li vull preguntar sobre pobresa i sobre pobresa sobre la infància. Amb una demanda, no, llegeixis també els informes del CAPSIF, el Consell Assessor de Benestar, perquè explicarà la tragèdia i llegirà la tragèdia, i facin-ho públic, per cert, que representa avui la política d'ajustos. Li vull parlar d'infància perquè en tingui present el que diu la Creu Roja quan parla d'urgència humanitària, o que tingui present el síndic quan parla que no han reforçat i no han preservat les prestacions en la infància. Aquests dies hem pogut llegir com l'escola s'erigeix en el primer dic de contenció per evitar la fam infantil. Ahir podíem veure com els casals contra la fam infantil un cop les escoles tanquin. I jo li vull preguntar concretament, què pensen fer de cara a l'estiu? Quan hi hagin infants que no se'ls garanteixin els àpats i si poden fer el que fan altres. A Andalusia han aprovat un decret, a Andalusia la meitat dels nens estan becats per menjar a l'escola, a Andalusia se'ls garantirà aquest estiu, sí, els 3 àpats, i jo li vull preguntar què pensa fer vostè concretament, no s'esverin, concretament per garantir que els infants a Catalunya poden fer els 3 àpats. Gràcies, presidenta. Senyor Mas, els informes se'ls llegeixen però no fan cas. El que li diu el síndic, vostè en parla, però no li fa cas. 42 milions, 2009-2010. Enguany, l'última partida que teníem, 27 milions. I a més, aquests 27 milions no els paguen, senyor Mas. Miri, jo no dic que no facin res, el que dic és que tenen poca sensibilitat. I el que li demano, el que li exigeixo, és audàcia política i que trobem solucions. Nosaltres li hem donat. Retirem el concert de les escoles d'èlit que segreguen nens i nenes i li diem des de l'autoritat d'haver-ho demanat des de fa una pila d'anys i des de l'extrema urgència del moment. Avui, les escoles, ho explica avui el director de l'escola Antaviana, ho explicava en Martínez Elorrio, són les que detecten la malnutrició. I resulta que a partir del mes vinent es tanquen les escoles i aquells que prestaven serveis no podran donar aquests serveis. Això és el que li demanem, que doni respostes i que es comprometi concretament. Altres llocs ho fan, facin-ho vostès. Això se li diu audàcia i això se li diu respondre als problemes de la gent.